sigut una experiència maca, hem aconseguit arribar a l'alt nivell i veure realment el nivell que hi ha i disfrutar d'uns Jocs Olímpics que fa uns anys era impossible de pensar-hi, no? I bueno, content i a seguir. Seguir millorant. A Viladecans estem molt orgullosos perquè hem tingut dintre de la categoria de handbikers, de ciclisme, als Jocs Paralímpics, dos representants que han fet un gran treball. De fet, l'arribar ja amb aquesta final olímpica a les Olimpíades ja significa un reconeixement a tota l'esforç, a tota la feina i al nivell de competició que tenen els dos. Per tant, nosaltres estem contents de que els dos hagin pogut arribar amb aquest nivell, del paper que han fet i lògicament com a ciutadans de Viladecans, doncs el que volíem avui era transmetre-li el nostre suport, el nostre ànim i per descomptat també aquest orgull del que abans comentava.